Novetats per aquest estiu el mòdul d'intel·ligència activa de l'ECAP. Des de finals de juliol, el mòdul d'intel·ligència activa de l'ECAP incorpora una colla de millores d'entre les que destaquem la substitució de les imatges dels botons d'accés a la història clínica compartida de Catalunya i la de la història compartida de l'ICS, la visualització dels diagnòstics evolucionats des del visor de diagnòstics rellevants, la creació d'un nou botó per accedir al curs clínic dels hospitals, la nova creació d'un botó per visualitzar diferents tipus d'informe d'interès sanitari, l'aparició de color de fons en les icones del menú amb resultats o informes nous pendents i la possibilitat de consultar els detalls dels darrers ingressos del pacient. La icona que abans mostrava el text HC3 de la part superior dreta de la pantalla s'ha substituït per una icona en forma de mapa de Catalunya que conté el textual HC3. En clicar-la, anima la pantalla d'HC3. L'antiga icona amb el text HCCnet s'ha substituït per una icona representativa del model col·laboratiu, grup de professionals, i continua conduint a la pantalla de l'HCCnet de l'ICS. La nova icona en forma d'informe amb un H central, que també veiem a la pantalla de seguiment clínic, ens mostra els cursos clínics hospitalaris de l'HCCnet. La nova icona en forma d'informe amb una creu blava al marge inferior dret ens permet accedir a diferents tipus d'informes, l'informe del mòdul col·laboratiu, els documents d'usuari, els informes clínics, l'informe social o els informes d'infermeria del pacient. L'opció d'informe del mòdul col·laboratiu, que ens mostra aquells informes que són especialment rellevants per ser compartits entre diferents professionals de serveis, nivells o entitats sanitàries diferents, per tal de poder oferir una atenció integrada. En fer clic a l'opció documents d'usuari, ens mostrarà els documents o proves contingudes. L'opció d'informes clínics ens conduirà a la pantalla on hi ha la possible relació d'informes clínics del pacient de l'ECAP. L'opció d'informe social ens conduirà als informes que s'hagin pogut generar a l'apartat social des del mòdul de treball corresponent. I l'opció d'informes d'infermeria ens portarà a la pantalla on trobarem els informes d'infermeria que se li hagin pogut fer al pacient. Entre les recents novetats també cal recordar la possibilitat de visualitzar, en clicar el nombre de diagnòstics rellevants, tots els possibles diagnòstics que se n'hagin pogut evolucionar. Una altra interessant novetat incorporada l'observem en fer doble clic sobre el text corresponent a ingressos al costat dels TRGs del pacient. En els casos en què hi hagi algun ingrés informat per al CatSalut en els darrers 12 mesos, es tracti o no d'un hospital de l'ICS, en fer-hi doble clic accedirem a una pantalla que ens mostrarà els seus detalls. A la pantalla amb la relació d'ingressos podrem veure el detall de cadascun d'ells en clicar sobre el símbol més corresponent. Tant si es tracta d'un ingrés programat com si es tracta d'un ingrés urgent, podrem visualitzar els motius, procediments i durada de l'ingrés seleccionat. Una altra novetat d'intel·ligència activa és la integració dels avisos del pacient en el mateix mòdul d'intel·ligència activa. Així, les icones de laboratori, ordres clínics i els informes s'il·luminen al seu fons si hi ha algun informe de laboratori, prova o ingrés rebut i pendent de revisar. En clicar al botó il·luminat, proves analítiques, ordres clíniques, llistats, per visualitzar els resultats o informes pendents de revisar, es marcaran aquests com a revisats en la pantalla d'avisos del pacient i el color de fons del botó desapareixerà. L'avís quedarà de forma automàtica com a revisat a la pantalla d'avisos del pacient.